Bé, bon vespre. Gràcies per ser aquí. Diguem-ne, tot i que hem canviat de dia a dimarts per necessitats peremptòries, doncs en aquesta penúltima sessió del curs Coneixement de Catalunya i Espiritualitat, el quart curs, que enguany dediquem a la figura d'Antoni Gaudí, aquest curs que organitzem des de FTA cristiansdebase.cat. A veure, si la setmana passada vam tenir doncs, el doctor Armand Puig i Tàrrec, que ens va parlar del geni Gaudí, i sobretot va dir que a Catalunya hi ha hagut dos genis com Ramon Llull i Gaudí, que per les característiques que tenen són persones molt especials i que han marcat i que ens va... jo crec que va ser una cosa molt ben mesurada, molt ben treballada i que va ser interessantíssima, però que centrava en la vida de Gaudí i la seva relació, la seva vida amb la fe. Doncs avui toquem un altre aspecte amb Raül Garrigasait, que és Gaudí després de Gaudí, és a dir, la recepció de Gaudí, o sigui, posterior a la seva mort. Vull dir que això... Perquè no és com algú es pugui arribar a imaginar des d'ara al segle XXI, en aquest moment, que en tenim enaltida la figura, però, diguem-ne, no sempre ha estat ben bé així. Vull dir que... I l'entrada a les escoles d'arquitectura, sempre ha estat una mica complexa. Vull dir que ha estat fins molt tard. Hi havia alguns quants que el defensaven, però bé, i això, sobretot això, tenim la persona adequada per parlar-ne, que és Raül Garrigasait i Colomés. Ell és fill de Solsona, és escriptor, és doctor en filologia clàssica, hel·lenista i actualment fa classes de grec a la Universitat de Barcelona. Ell és una persona que, sobretot en la seva múltiple activitat, sobretot s'interroga a partir dels clàssics i de la manera de veure'ls, s'interroga cap al que, com això ens du a la modernitat, aquests clàssics, i aquest lligam sempre temporal entre el passat, el present, una mica el futur, i així totes les seves obres que té, perquè té un munt de llibres, ara abans de començar li comentava, que és una persona que té una capacitat de produir i sobretot i produir bé. Vull dir, allò, no com els xurrers fan xurros, sinó d'una manera molt... Com pertoca la gent de clàssiques, jo permeteu-m'ho dir, els que som de clàssiques, doncs intentem fer les coses bé. N'hi ha que potser no ens en sortim tant, però n'hi ha que sí que se'n surten. I aleshores jo voldria destacar sobre les obres que ha fet, sobretot els fundadors, que és aquesta història sobre els impulsors de la Fundació Bernat Metge. Jo crec que són aquest passat cultural nostre més o menys recent, que explica moltes coses i bé, també parla del barroc, el llibre aquest del País Barroc, que va treure també l'any 2020, també aquest llibre sobre la ira, que ha editat aquest assaig tan breu que publica aquesta col·lecció de Fragmenta. I després també cal destacar sobretot el seu aspecte de novel·lista, que hi ha aquesta obra amb els estranys, l'any 2017 va aparèixer i va guanyar el Premi Llibreter i el Premi Òmnium a la millor novel·la. Actualment és una persona que presideix la Casa dels Clàssics, que és aquest projecte en què a partir del que és la Fundació Bernat Metge i l'evolució que va fer amb el canvi de propietari, es dedica a la difusió dels clàssics universals. Ell també ha fet molta traducció de Plató, Goethe, Rudolf Otto, Joseph Roth o Peter Sloterdijk, entre d'altres. I ara recentment ha publicat aquest 2025, també a Fragmenta, el llibre La roca i l'aire, art i religió, de Llull a Tàpies. I bé, que és un assaig que posa en relació l'art i la religió en la tradició catalana, com una mica l'enfocament de tot el seu cafè intel·lectual.
i assagístic. Bé, no dic res més i donaria la paraula a Raül, doncs endavant i tot teu. Moltes gràcies, Joan. Moltes gràcies per aquesta presentació tan amable. Estic molt content de participar en aquest curs al costat de figures com el doctor Armand Puig o el doctor Jordi Casasses. Realment és un honor. Jo en aquesta hora que tinc voldria explicar-vos, com deia el Joan, com es transforma la imatge d'Antoni Gaudí després de la seva mort. I, naturalment, per explicar això hauré d'explicar també quina visió de Gaudí tenia una bona part de la intel·lectualitat catalana durant els últims anys de la seva vida. Gaudí ens planteja una paradoxa o un interrogant. Gaudí és un arquitecte, un artista, podríem dir, que arriba a la modernitat més extrema, que es converteix en un emblema de la modernitat més extrema, però ho fa a través d'una actitud vital i d'una mirada que és declaradament antimoderna, que rebutja molts elements de la modernitat. És un artista que arriba a la universalitat, que es converteix en l'artista català més universal del segle XX i ho fa des d'una actitud absolutament ultralocal. No era una persona que tingués una xarxa internacional, no era una persona que hagués viatjat, no era un d'aquests artistes catalans que anaven a París a triomfar. És una persona que va viure pràcticament sempre a Catalunya. Alhora és un artista que acaba sent considerat una mena d'individu genial, però arriba a aquesta imatge a través de la humilitat, a través de la senzillesa o d'una certa valoració de la senzillesa. Per tant, és una figura plena de paradoxes. És una figura que segueix un camí molt singular. Com sabeu, Gaudí, és una d'aquestes imatges cèlebres de la història de Catalunya. Quan Gaudí va morir el 1926, va morir el 10 de juny a l'Hospital de la Santa Creu, després de ser atropellat per un tramvia, com sabeu. Just va morir en l'Hospital de la Santa Creu l'any que havia de tancar aquell hospital, o sigui, és com un final d'època, gairebé, allò que és dels últims catalans que van morir en aquell hospital. Quan va morir, va tenir lloc una manifestació, una gran manifestació de dol popular. La seva figura, la seva mort apareix a la premsa del moment. Per exemple, us he posat aquí alguns exemples de diaris del moment. La publicitat, l'endemà de la mort de Gaudí, l'11 de juny, titulava a la portada Antoni Gaudí ha mort. Fixeu-vos en l'article que tenim a sota titulat L'arquitecte de Déu. En el moment en què Gaudí és mort, és claríssima aquesta vinculació de Gaudí i el cristianisme, de la dimensió religiosa de la seva arquitectura. Això que veieu a la publicitat, a primera pàgina, doncs ho podríem veure també a La Veu de Catalunya, ho podríem veure en altres diaris. Hi ha un article que és molt impressionant per mi, que és la crònica del funeral, la crònica del funeral, del seguici fúnebre, que és un article que va sortir el 13 de juny a la publicitat, també. El tinc aquí. Aquest article que es titula L'enterrament d'Antoni Gaudí. Fixeu-vos en l'extensió de la crònica, o sigui, era tot un esdeveniment. Tot un esdeveniment. I us llegiré només 2 passatges d'aquesta crònica que em semblen molt significatius. Explica el text que les botigues del centre de Barcelona havien tancat, d'acord? Tanquen les botigues perquè passi el seguici fúnebre. Ens parla del taüt de roure on hi havia el cos de Gaudí, que estava cobert amb un drap mortuori de l'Associació d'Arquitectes de Catalunya. Uns quants arquitectes de l'Escola d'Arquitectura i obrers de la Sagrada Família anaven amb torxes al voltant del taüt. El diari inclou una llista d'associacions representades al funeral i també una llista de personalitats presents en el funeral, una llista encapçalada per Pompeu Fabra, d'acord? Com a màxim representant de la intel·lectualitat catalana. I hi ha un passatge de la crònica que diu el següent. Diu, a les Rambles, l'acompanyament va créixer més i més.
A banda i banda del passeig central hi havia una compacta filera de curiosos i de devots. La corrua era inacabable. En arribar al carrer Ferran, hom va veure bé l'enorme gentada que seguia el cadàver. És indescriptible. Raríssimes vegades la ciutat ha sentit a l'ànima un dol tan viu. Tota la ciutat era al pas de l'enterrament, en actitud reverent i dolorosa. Moltes botigues eren tancades i el trànsit gairebé aturat. Aquesta descripció, naturalment, ens fa pensar en altres grans funerals de la història de Catalunya. No? Tots tenim present el funeral de Jacint Verdaguer, per exemple, o el funeral de Francesc Macià. Doncs bé, el funeral d'Antoni Gaudí va ser d'aquest tipus. Va ser una manifestació de dol popular. El seguici va arribar a la catedral, després a la Sagrada Família, i pel camí, diu la crònica, diu, hom nota que molts draps negres que hi ha als balcons, o sigui, els balcons s'havien cobert de draps negres en senyal de dol, diu, hom nota que molts draps negres que hi ha als balcons són mantellines o aquells mantells que duen les dones endolades. És gairebé el dol familiar fet dol públic, que és una frase magnífica. O sigui, és les mantellines que porten les dones o els mantells que porten les dones endolades s'havien posat als balcons i això feia que aquest dol públic tingués alguna cosa de dol familiar, de dol privat. Aquests detalls ens diuen alguna cosa important, em sembla, sobre la imatge de Gaudí en aquell moment, el 1926. Gaudí, en aquell moment, tenia una dimensió religiosa profunda i una dimensió popular, sobretot. Una dimensió... Era una figura singular dins de Barcelona, una figura admirada pel poble, i era aquest fervor popular que es va manifestar en el seu funeral va arrossegar d'alguna manera també tota la intel·lectualitat catalana del moment. Hi ha un aspecte una mica curiós aquí per això, que és que, de fet, els intel·lectuals més importants del moment, els intel·lectuals hegemònics, durant aquelles últimes dècades no havien parlat gairebé de l'arquitectura de Gaudí. Si mirem què diuen els noucentistes de Gaudí, doncs els noucentistes el veuen amb un cert recel. Perdoneu. Per exemple, hi ha un text molt cèlebre d'Eugeni d'Ors del 1906, una glosa publicada el 1906, una glosa que es titula Enllà i la generació noucentista, és una glosa que parla de la poesia de Joan Maragall. I en aquell text Eugeni d'Ors deia, de vegades, haig de confessar-ho, no sé pensar sense terror en el destí del nostre poble, obligat a sostenir, sobre la seva pobra normalitat tan precària, el pes i la grandesa i la glòria d'aquestes sublims anormalitats, la Sagrada Família, la poesia maragallenca. D'acord? O sigui, Eugeni d'Ors qualifica la Sagrada Família de sublim anormalitat, amb tot el que té de connotacions negatives això per un noucentista. O sigui, en principi, el que en aquella època predicava Eugeni d'Ors, després va fer altres coses, però el que predicava en aquella època era la construcció d'una cultura normal, una cultura assenyada, una cultura amb institucions, una cultura moderna i una cultura amb un sentit estètic clàssic, amb un sentit de la mesura. I això, naturalment, des del seu punt de vista, no tenia res a veure amb la Sagrada Família. La Sagrada Família era una cosa ben diferent. Aquesta suspicàcia del món de les lletres, del món de l'esperit envers l'obra d'Antoni Gaudí, es veu també en les visions satíriques. Encara en vida, ara estic tirant una mica enrere i esmento 4 coses sobre la visió que tenia una part de la premsa sobre Gaudí en vida de Gaudí. Després passaré a l'època posterior a la seva mort. Doncs, per exemple, aquestes pàgines que us he posat aquí són de la revista Cucut. El que veieu a l'esquerra és un dibuix d'Ismael Smith, un dibuix de la Pedrera, naturalment. Hi ha una cosa que potser no podeu llegir, però a sota d'aquest dibuix hi ha una frase pronunciada per una criatura, per aquest nen que passeja amb la seva mare pel costat de la Pedrera. I aquest nen es veu que s'adreça a la seva mare, mira la Pedrera, s'adreça a la seva mare i li diu: mama,
que també hi ha hagut terratrèmols aquí, d'acord? O sigui, la Pedrera com a resultat d'un terratrèmol. O, si mireu la il·lustració de la dreta, també del cucut, aquí veiem una altra criatura que es mira la Pedrera i diu: papà, papà, jo vull una mona grossa com aquesta, d'acord? És una altra mirada satírica a l'arquitectura de Gaudí. Per tant, no era, tot i ser un arquitecte enormement popular, un arquitecte que havia marcat la imatge de Barcelona ja, que havia transformat la imatge de Barcelona, no era un arquitecte vist amb gaire simpatia pels elements, diríem, més moderns, més universalistes, més cosmopolites de la cultura catalana. Si mirem què passa just després de la mort de Gaudí en el camp editorial, veiem que de seguida, immediatament després de la seva mort, es publiquen alguns llibres que intenten fixar la imatge de Gaudí. El primer que veieu aquí és un llibre publicat el mateix any de la seva mort, el 1926, és un llibre col·lectiu, Antoni Gaudí, les seves obres, la seva vida, la seva mort. Ara no hi entraré tant en aquest llibre, potser no és tan rellevant. El segon sí que el citaré, de Josep Francesc Ràfols i Francesc Folguera, Gaudí, 1928. És un llibre escrit des de la devoció envers Gaudí, per deixebles, seguidors de Gaudí, per persones que compartien l'esperit religiós de Gaudí, la seva sensibilitat arquitectònica. Però després hi ha un altre llibre que és molt peculiar, que és el que teniu a sota, el llibre de Francesc Pujols, La visió artística i religiosa d'en Gaudí, del 1927. Primer de tot, us llegiré unes frases del llibre de Josep Francesc Ràfols. Diu el següent. Diu: Gaudí va restar incomprès, si fixeu-vos que es queixa de la incomprensió que van mostrar els intel·lectuals del seu temps envers Gaudí. Gaudí va restar incomprès perquè aquesta caritat que arborava la seva obra resta incompresa també de l'ateisme demòcrata. Resta incompresa també de la criminal vanitat. Els pobres de debò, primer que ningú, visitaren ses despulles, perquè eren els únics dignes d'estimar-lo, d'estimar la seva vida de renunciament, d'estimar la seva catedral de sacrifici. Els arquitectes catalans que l'han comprès no és per tenir més preparació que els altres, sota el punt de mira tècnic. És més aviat perquè han descobert en la seva geometria la imatge de la Santa Trinitat. Gaudí, vist de fora de la fe, restarà sempre incomprensible. Serà potser un aspecte de la seva obra el que l'incrèdul amarà, però no la seva síntesi. Aquestes paraules de Josep Francesc Ràfols intenten captar l'esperit gaudinià i d'alguna manera capten alguna cosa que segurament Gaudí pensava en els últims anys, la centralitat de la fe en la seva obra, la centralitat de la dimensió simbòlica de la seva obra, però hi ha una paradoxa, que és que aquesta última frase que escriu Josep Francesc Ràfols serà potser un aspecte de la seva obra el que l'incrèdul amarà, però no la seva síntesi. Doncs bé, el que passa és que la posteritat de Gaudí, l'explosió de la fama de Gaudí en els anys, en les dècades successives, serà una explosió que tindrà lloc, sobretot, gràcies als incrèduls, més que no pas als seguidors de Gaudí com Josep Francesc Ràfols. I el primer cas, dic incrèduls en un sentit molt genèric, vull dir que no hi havia opinions diferents, però en tot cas tenien una visió diferent de la que planteja Josep Francesc Ràfols aquí. Perdoneu. I ara vaig a l'altre llibre que he esmentat, el llibre de Francesc Pujols. Com sabeu, Francesc Pujols és una figura singularíssima dins de la cultura catalana. Se sol qualificar de filòsof i humorista, i aquest doble qualificatiu ja és indicatiu, ja ens diu alguna cosa de la peculiaritat de la seva posició. I Francesc Pujols va publicar un llibret
que es pot llegir, que l'ha reeditat Quaderns Crema, i és un llibre que recomano moltíssim, titulat La visió artística i religiosa d'en Gaudí, de 1927. I en aquest llibre passen diverses coses. És un llibre molt peculiar. És un llibre que ja al començament qualifica Gaudí del gran arquitecte de Catalunya, diu que nosaltres anomenem el gran arquitecte de l'univers. Comença així. O sigui, el gran arquitecte de Catalunya que nosaltres anomenem el gran arquitecte de l'univers. Això era una excentricitat en aquell moment, que algú digués això. O sigui, que un intel·lectual, un filòsof català d'aquella època digués això, era una cosa una mica sorprenent. S'havia de ser una mica excèntric per fer una afirmació d'aquest tipus. Pujols, en aquest text, parla de la diferència entre l'estètica clàssica i l'estètica romàntica, encarnades respectivament en els temples grecs i en les catedrals gòtiques, i explica que Gaudí, igual que ell mateix, igual que Francesc Pujols, venerava sobretot l'art grec, venerava sobretot l'estètica clàssica. Ja sabeu que Gaudí té moltes declaracions a favor del Mediterrani, de l'estètica del Mediterrani, de la perfecció dels temples grecs, declaracions d'aquest tipus. Però, aleshores, hi ha una aparent contradicció. Gaudí admirava el Mediterrani, les civilitzacions del Mediterrani, la civilització clàssica, però Gaudí, segons Pujols, era un arquitecte barroc, diu. Un arquitecte barroc com nosaltres i adorador dels grecs com nosaltres. Com pot ser això? Un arquitecte barroc que és adorador dels grecs. Com pot ser? Bé, aquesta pregunta, de fet, no l'acaba de respondre directament Pujols. Pujols fa una descripció de l'arquitectura de Gaudí que és molt interessant. Pujols diu que l'arquitectura normalment consisteix a organitzar les formes inorgàniques. Diu, si l'arquitectura és l'art d'organitzar les formes inorgàniques, és una definició que sona prou plausible, però, diu, Gaudí en realitat va treballar en la desorganització de les formes orgàniques. D'acord? O sigui, no va organitzar les formes inorgàniques, sinó que va treballar en la desorganització de les formes orgàniques. En la seva arquitectura, en l'arquitectura de Gaudí, veiem formes orgàniques, formes que semblen tretes de la natura, formes que no són geomètriques, que no són rectilínies, que no sorgeixen de la raó, sinó que sorgeixen de les formes del món. I Gaudí aquestes formes, des del punt de vista de Pujols, més que organitzar-les, el que fa és desorganitzar-les, presentar-les en una mena de caos barroc. Però no és només això, no és només un joc formal, segons Pujols, el que fa l'arquitectura de Gaudí, sinó que el que fa Gaudí, i això potser és la cosa més important de totes, segons Pujols, el que fa Gaudí a la Sagrada Família és oferir una visió que fon l'art i la religió, diu. Ofereix una visió que fon l'art i la religió i diu aquesta visió és digna de ser comparada a les visions vèdiques de l'Índia, a les visions homèriques de Grècia i a les visions gòtiques de l'Europa medieval. Clar, aquí diu una cosa molt grossa, Francesc Pujols. O sigui, el que diu és que si pensem en aquests grans moments de la història on veiem tota una religió encarnada en una forma artística, no? A Grècia veiem la religió grega encarnada en els temples grecs, a l'edat mitjana veiem la religió cristiana encarnada en les catedrals gòtiques, si pensem en l'Índia veiem la religió vèdica encarnada en els temples indis. Doncs diu, Pujols representa un fenomen d'aquesta magnitud. Un fenomen d'aquesta magnitud perquè la seva arquitectura també és una fusió d'art i de religió. Per tant, Gaudí no és només un artista, Gaudí és una època, Gaudí és tota una visió de dimensions universals. Perdoneu, que arrossego un refredat. Tiro endavant. Bé, no s'acaba aquí la interpretació que fa Pujols, perquè aleshores
Pujols es planteja una altra pregunta. Com és que en ple segle XX pot existir un artista, un arquitecte de primera categoria tan profundament cristià? En una època en què l'art s'allunya de la religió, o com a mínim s'allunya de la religió cristiana, de la religió heretada, com pot ser que hi hagi un arquitecte que arbori un monument al catolicisme com fa Gaudí? I aleshores aquí Pujols deixa anar una idea que és molt provocativa. Pujols de vegades no s'acaba de saber si parla seriosament o en broma. Ell mateix deia que rient deia les veritats més altes que es poden dir. Pujols diu en aquest moment una cosa molt grossa, diu que la missió històrica de Catalunya és enfonsar el catolicisme. Diu Catalunya és el lloc més secularitzat del món. Diu, les guerres carlines van ser una reacció de la religió ferida contra l'hegemonia liberal a Catalunya. I diu que la Sagrada Família, Francesc Pujols, és igual que les guerres carlines, un salt de la religió ferida, de la religió que se sent amenaçada per un context ateu o un context liberal. Diu, és una flamarada reactiva, la Sagrada Família. I aleshores escriu un paràgraf, Francesc Pujols, que us l'he de llegir perquè és realment fascinant com està escrit i amb aquest joc que busca també de provocar. Diu el següent, diu, sense la intenció de voler ofendre la religió catòlica, vull dir, quan comença així ja us podeu imaginar on vol anar a parar, sense la intenció de voler ofendre la religió catòlica, que com saben els nostres lectors, nosaltres som no sols els primers de respectar, sinó els primers de considerar com la millor de totes les conegudes fins a l'hora actual, direm que el cas de Catalunya destinada a sacrificar-la i dedicant-li catedrals i la catedral més fonamentalment artística del món, ens fa l'efecte dels que, criant porcs per matar, els hi donen tot el que poden per tal d'engreixar-los i fer-los i fer el pes que han de fer a l'hora de la mort, que és quan els homes els preparen per menjar-se'ls en virtut de la llei simbiòtica que fa que nosaltres, els éssers orgànics, hàgim de viure els uns dels altres. I tothom sap que del porc ens ho mengem tot, perquè, com diem a Catalunya, fent referència a les lleis de la nutrició i de la generació, que es verifiquen sempre en el cos dels éssers vivents, del porc, com de la dona, tot n'és bo. Bé, ja veieu que fa saltar totes les alarmes possibles aquest text. Avui no passaria el filtre de la correcció política per enlloc. Què diu aquest text? La idea de fons és una idea molt bèstia. O sigui, és que la Sagrada Família és com engreixar el porc de la religió abans de sacrificar-lo. O sigui, el que diu és això. Després de fer afirmacions d'aquest tipus, Francesc Pujols diu que la Sagrada Família és un temple, diu, confús, barroc i monstruós, diu una barreja d'hel·lènic, de gòtic i d'indi, i diu és un temple que no agrada a ningú. Diu, un temple que no agrada a ningú. I després acaba fent una afirmació que és molt sorprenent, però que jo crec que s'ajusta en part a la veritat. Diu, Gaudí no agrada a ningú, però s'imposa, sempre. D'acord? O sigui que davant de l'arquitectura de Gaudí, la nostra reacció no és hedonista com davant d'unes flors molt boniques, que diem, ostres, com ens agrada això, que bonic, sinó que és una reacció d'una altra mena. És una reacció davant d'una fusió d'art i religió que va més enllà del plaer sensorial. I encara fa una altra cosa, Francesc Pujols, que és interessant, que és que posa Gaudí al costat de Stravinsky, al costat de Cézanne, al costat de Picasso. Diu que, com tots aquests artistes moderns, Gaudí torna a la concepció primitiva de l'art per mitjà del refinament més agut, diu. O sigui que per mitjà del màxim refinament torna a la cosa més primitiva, a la cosa més bàsica, a la cosa tel·lúrica. Però, diu Francesc Pujols, el que és excepcional en el cas de Gaudí és que Gaudí això ho fa en solitari. Ho fa sense conèixer Stravinsky, sense conèixer Cézanne, sense conèixer Picasso, sense tenir relacions amb l'avantguardisme del seu temps. O sigui que arriba a l'avantguardisme per un camí absolutament singular, absolutament solitari. Diu Gaudí
feia la revolució tot sol i sense precedents. Gaudí feia la revolució tot sol i sense precedents. Ja ho veieu, és una visió tota singular, és una visió que segurament als deixebles de Gaudí no els devia agradar gens, no els devia interessar. Però aquest llibre de Francesc Pujols va tenir, com a mínim, un lector privilegiat, un lector que havia de ser enormement influent al llarg del segle XX, que és Salvador Dalí. Salvador Dalí va llegir aquest llibret de Francesc Pujols i va quedar fascinat. I, de fet, en el Dalí dels anys 30 veiem un interès per l'obra de Gaudí que és un interès, diria que profund, un interès autèntic, però un interès que es fixa en coses que naturalment no tenen res a veure amb la presència del cristianisme en l'arquitectura de Gaudí o en la visió de l'arquitecte Ràfols que havia esmentat abans. Dalí diu coses, per exemple, a la seva vida secreta té una frase, Salvador Dalí, que és: sempre he defensat, contra el bon gust francès, el fèrtil i biològic mal gust de Wagner, Gaudí i Böcklin. D'acord? O sigui, Wagner, Gaudí i Böcklin, Böcklin és el pintor suís, representen una estètica alternativa al bon gust francès, al classicisme francès. El 1930, Salvador Dalí va publicar un article en francès, el seu primer article en francès. Dalí havia publicat en català durant els anys 20, però a partir dels anys 30 se'n va a París, està en contacte amb el grup surrealista i publica alguns articles en francès. I aquell 1930 va publicar un article titulat L'ase podrit. I aquest article diu, entre altres coses, diu el següent. Diu: segurament no hi ha hagut cap simulacre. Simulacre és una paraula positiva en el llenguatge de Dalí. Diu: segurament no hi ha hagut cap simulacre que hagi creat conjunts als quals el mot ideal es caigui més exactament que el gran simulacre que constitueix la trasbalsadora arquitectura ornamental del modernisme. Cap esforç col·lectiu no ha estat capaç de crear un món de somni tan pur i tan torbador com aquests edificis modernistes, els quals, a part de l'arquitectura, constitueixen per ells sols veritables realitzacions de desitjos solidificats, on el més violent i cruel automatisme traeix dolorosament l'odi envers la realitat i la necessitat de refugi en un món ideal, a la manera del que succeeix en una neurosi infantil. Com veieu, som molt lluny de l'univers mental d'Antoni Gaudí. Estem realment als antípodes. La visió de Dalí és que l'arquitectura modernista és una representació de l'inconscient, dels desitjos reprimits, de tot allò que es manifesta en forma de neurosi, en forma de paranoia. Ja sabeu que el surrealisme havia rebut una enorme influència de Freud i Salvador Dalí el que fa és rellegir l'arquitectura d'Antoni Gaudí a la manera surrealista, com si Gaudí fos un precedent del surrealisme. En un altre article que parla específicament de Gaudí, 3 anys més tard, és un article que té un títol molt significatiu, de la bellesa terrorífica i comestible de l'arquitectura modern style. Modern style és una manera de dir modernisme, naturalment. En aquest article, Salvador Dalí escrivia el següent. Diu: és doncs per mi, i mai no insistiré prou sobre aquest punt de vista, l'arquitectura completament ideal del modern style, la que encarnaria la més tangible i delirant aspiració d'hipermaterialisme. Es pot trobar un exemple d'aquesta aparent paradoxa en una comparació corrent utilitzada, és cert, en sentit negatiu, però tot i amb això molt lúcida, que consisteix a assimilar una casa modern style a un pastís exhibicionista i ornamental de confiter. Penseu, això està escrit en francès, però en realitat això fa referència
a la frase feta catalana de això és una mona de Pasqua, d'acord? Quan diem que un edifici és una mona de Pasqua, aquí fa aquesta glossa així una mica enrevessada, però quan parla d'un pastís exhibicionista i ornamental de confiter, es refereix a això. De fet, Dalí, quan escriu en francès, sovint intenta reformular frases fetes catalanes. De vegades, en francès diu tinc una ceba, cosa que en francès no vol dir res, no? Però en català vol dir una cosa molt concreta, tenir una ceba, tenir una obsessió, doncs fa jocs d'aquest tipus. Diu, repeteixo que es tracta d'una comparació lúcida i intel·ligent, això de comparar un edifici amb una mona de Pasqua, Diu, repeteixo que es tracta d'una comparació lúcida i intel·ligent, no només perquè denuncia el violent prosaïsme materialista de les necessitats immediates, urgent, en el qual es basen els desitjos ideals, sinó també perquè, a causa d'això mateix, i en realitat, es fa d'aquesta manera al·lusió, sense eufemismes, al caràcter nutritiu, comestible d'aquest tipus de cases, les quals no són altra cosa que les primeres cases comestibles, que els primers i únics edificis erotitzables, l'existència dels quals verifica aquesta funció urgent i tan necessària per la imaginació amorosa, poder, el més realment possible, menjar l'objecte del desig. Veieu, aquesta idea de presentar l'edifici com una materialització dels desitjos reprimits o de desitjos eròtics. Fixeu-vos en aquesta imatge de l'edifici comestible que ve de Francesc Pujols. Francesc Pujols havia comparat la Sagrada Família amb un porc que engreixem. Doncs Salvador Dalí fa servir aquesta mateixa imatge i és una imatge que, en termes d'història de l'art, d'història de l'estètica, és molt interessant perquè normalment al llarg de la història de l'art el sentit privilegiat sempre ha estat la vista. No? O sigui, la vista ens permet mirar les coses d'una manera distanciada, ens permet mirar les obres velles sense destruir-les, no? En canvi, els altres sentits, el tacte, el gust, són sentits més problemàtics, naturalment, perquè quan toquem una cosa la fem malbé, quan ens mengem una cosa també la consumim, la fem malbé. I, per tant, és una metàfora que Dalí proposa per atacar la idea de la distància estètica, d'aquesta distància estètica de l'obra perfecta, que no toquem, que es manté sempre pura. Per ell, l'arquitectura modernista era el contrari. Era una obra que estava a prop del cos, a prop de les necessitats del cos, que materialitzava, de fet, els desitjos reprimits. Perdoneu. En un altre passatge d'aquest mateix text, Dalí parla de la Pedrera, per exemple, a la segona frase d'aquest text, diu Gaudí va construir una casa seguint les formes del mar, representant les onades un dia de tempesta. Això és la Pedrera. Una altra casa es va fer a partir de les aigües tranquil·les d'un llac, és la referència a la Casa Batlló. No es tracta de decebedores metàfores, de contes de fades, etc. Aquestes cases existeixen, Passeig de Gràcia, Barcelona. Es tracta d'edificis reals, veritable escultura, dels reflexos dels núvols crepusculars a l'aigua, feta possible mitjançant el recurs a un immens i insensat mosaic, multicolor i rutilant, amb irisacions puntillistes. Bé, aquesta és la imatge de Gaudí que Dalí divulgava a París a començaments dels anys 30. Per què són importants aquests textos? A banda del seu interès per entendre Dalí, per entendre la seva visió del modernisme, aquests textos són molt importants perquè són el primer cas d'internacionalització de l'obra de Gaudí. O sigui, encara que ens sobti, el primer Gaudí que circula per Europa és aquest Gaudí llegit a la manera surrealista, llegit d'una manera que té molt poc a veure amb les intencions de Gaudí, amb el rerefons simbòlic de l'obra de Gaudí. Aquest article de Dalí va sortir il·lustrat amb una fotografia de la Pedrera feta per Man Ray, gran fotògraf del surrealisme. Per tant, no només hi havia els textos sobre Gaudí, sinó que es podien veure imatges d'aquests edificis en revistes surrealistes. Per tant, hi ha una línia, una primera recepció de Gaudí, que és la línia surrealista, la línia de Francesc Pujols, Salvador Dalí
i, a partir d'aquí, el surrealisme francès. Però hi ha una altra línia, naturalment, que és la línia de l'arquitectura moderna. Perquè, naturalment, ni Francesc Pujols ni Salvador Dalí eren arquitectes, no els interessava l'aspecte constructiu, l'aspecte més arquitectònic de l'obra de Gaudí, però, com sabeu, a Catalunya hi va haver als anys 30 un moviment arquitectònic modern molt important, agrupat en el grup GATSEPAC, el grup d'arquitectes i tècnics catalans per al progrés de l'arquitectura contemporània, això és el que volia dir. Com us podeu imaginar pel nom, eren arquitectes racionalistes, eren arquitectes il·lustrats, i en una revista que publicaven juntament amb arquitectes de Madrid i de Sant Sebastià, una revista que es deia AC, Documentos de Actividad Contemporánea, en el número del 1935 d'aquesta revista reproduïen alguns interiors i alguns exteriors d'Antoni Gaudí. I això pot semblar una mica sorprenent perquè l'arquitectura de Gaudí, en principi, no lliga amb l'arquitectura racionalista moderna de les primeres dècades del segle XX. Si pensem en el pavelló Barcelona de Mies van der Rohe, que tenim reconstruït a Montjuïc, aquell pavelló que és tot fet de línies rectes, segurament és difícil imaginar res que sigui més diferent de l'arquitectura de Gaudí que aquell pavelló racionalista, que aquella mostra d'arquitectura moderna. Per tant, pot sobtar que aquest grup d'arquitectes que deien que treballaven pel progrés de l'arquitectura contemporània es fixessin en Gaudí. Però fixem-nos en el que els interessava de Gaudí. Això és una pàgina de la revista. Fixeu-vos que a l'esquerra hi ha aquestes imatges de les xemeneies de la Pedrera i altres imatges de la Pedrera. I el que teniu a la dreta són fotografies, primer de tot d'una arrel, després d'un os i, a baix de tot, d'un formatge emmental. Naturalment, la intenció és que el lector vegi les similituds entre les formes d'Antoni Gaudí i les formes naturals. I això per què és important per aquests arquitectes? Doncs és important perquè una cosa que tenien clar tots aquests arquitectes moderns era la voluntat d'alliberar-se dels estils històrics, és a dir, de l'estil, diguéssim, de l'estil grec, de l'estil clàssic, de l'estil renaixentista, de l'estil gòtic, de l'estil romànic. El que intenten fer aquests arquitectes és construir una arquitectura nova que no depengui dels estils històrics. I clar, ells veuen que Gaudí, d'alguna manera, va fer això, perquè Gaudí, en lloc de copiar els estils històrics, com mínim el Gaudí madur, en lloc de copiar columnes gregues tal com són les columnes gregues, en lloc de copiar l'arquitectura renaixentista, etc., sembla que s'inspirava més en les formes de la natura, en formes com les formes dels ossos o les formes d'un formatge o les formes d'una arrel. I després encara hi ha una altra imatge, que aquesta és realment molt interessant, és d'aquesta mateixa revista que us deia. A l'esquerra tenim un interior de la Casa Batlló, d'acord? Un interior de la Casa Batlló amb totes les formes ondulades tan característiques de Gaudí, i a la dreta tenim un interior d'una casa de Le Corbusier, del gran ídol de l'arquitectura moderna, de l'arquitectura amb aquest plantejament racionalista. I clar, el que és sorprenent és que, malgrat les diferències, hi ha alguna mena d'aire familiar en aquestes dues fotografies. Hi ha alguna cosa que les ajunta, que les acosta, i diu el text que en aquest interior Gaudí és capaç d'alliberar-se dels estils històrics i el que proposa presenta semblances amb el que feia o el que va fer Le Corbusier uns quants anys després.
Per tant, l'operació que fan aquests arquitectes és presentar Gaudí com un precedent de l'arquitectura alliberada dels estils històrics que practiquen els arquitectes racionalistes, els arquitectes del moviment modern. Aquesta seria l'altra línia, d'acord? O sigui, hem dit que hi ha una primera lectura que és el Gaudí surrealista, hi ha una segona línia que és el Gaudí capaç d'alliberar-se dels estils històrics, que busca solucions arquitectòniques noves i que, per tant, presenta alguna semblança amb l'arquitectura moderna, l'arquitectura racionalista. I després hi ha un altre moment que és també decisiu, perquè és decisiu per la internacionalització de la figura de Gaudí, que és l'exposició que se li va dedicar al MoMA, al Museu d'Art Modern de Nova York, el 1957. Aquesta exposició del 1957 és el primer gran moment d'internacionalització del nom d'Antoni Gaudí. I el que veiem en aquesta exposició, fixeu-vos, això són coses que es podien veure al MoMA, clar, fer una exposició d'un arquitecte que té tots els seus edificis bàsicament a Catalunya és una cosa difícil de fer, aleshores era una exposició on hi havia sobretot fotografies, hi havia algunes peces aïllades, i el discurs que feia aquesta exposició és el següent. Diu, els moviments més recents en els camps de la pintura i l'escultura, els pintors d'acció i els escultors soldadors, això són, els pintors d'acció és el que els americans en deien action painting, o sigui, el que estava passant en la pintura americana als anys 50. Diu, aquests moviments més recents en els camps de la pintura i l'escultura, encara que no hagin rebut influència directa de l'obra de Gaudí, que és poc coneguda, tanmateix han contribuït a avivar l'interès per la seva arquitectura. Fixeu-vos en la frase, és tota curiosa. És interessant el que diu, diu l'obra de Gaudí que és poc coneguda, 1957. O sigui, avui dia no diríem que l'obra de Gaudí és poc coneguda, és dels arquitectes més coneguts, no? Però, en canvi, el 1957, la fama internacional de Gaudí encara no era la que existeix avui dia. I el que diu és que aquesta arquitectura, que era poc coneguda, en aquells anys, als anys 50, es torna més interessant o resulta més interessant perquè lliga amb les pràctiques més avançades de l'art d'aquell temps, que és la pintura americana i l'escultura americana dels anys 50. O sigui que hi ha una materialitat en l'obra d'Antoni Gaudí, hi ha un gust per buscar les formes naturals, formes no geomètriques, formes no racionalistes, que lliguen amb aquest moviment estètic dels anys 50 als Estats Units. Per tant, si hi ha una lectura, diguéssim, surrealista, després hi ha una lectura que encaixa Gaudí dins del moviment de l'arquitectura moderna, després de la Segona Guerra Mundial, també hi ha un moviment que enquadra Gaudí dins de les segones avantguardes, d'acord? De les avantguardes que venen després de la Segona Guerra Mundial. Hi ha un altre cas peculiar, que és el cas de Le Corbusier. Le Corbusier l'hem vist esmentat en la revista dels arquitectes que us comentava abans, però, de fet, Le Corbusier havia visitat Barcelona als anys 20. Havia visitat Barcelona, i no només havia visitat Barcelona, sinó que quan es va estar a Barcelona el 1928, en el seu quadern va fer aquests dibuixos que podeu veure aquí. Què són aquests dibuixos? El dibuix de l'esquerra són unes voltes catalanes, amb un aspecte tècnic mundialment conegut de l'arquitectura catalana. I això que teniu a la dreta, aquest edifici de la dreta, no sé si el recordareu o si us sona, això són les escoles de la Sagrada Família. És una part que es pot veure de la Sagrada Família, i a Le Corbusier li va interessar moltíssim l'estructura del sostre d'aquestes escoles, amb aquestes ondulacions tan peculiars. Hi ha un text de Le Corbusier dels anys 50 en què ell recorda aquesta visita a Barcelona i parla amb admiració de Gaudí. I parla de Gaudí com un company, d'alguna manera, com un arquitecte que lliga amb els neguits més profuns de l'arquitectura moderna.
Ja ho veieu, és un procés llarg, és un procés que passa per diversos moments, i fixeu-vos que en tots aquests moments, el moment surrealista, el moment de l'arquitectura moderna, el moment de la segona avantguarda americana, interessen coses molt diferents. Als arquitectes els interessa l'aspecte més constructiu, les solucions innovadores de Gaudí, aquesta capacitat que tenia Gaudí per solucionar problemes tècnics amb una originalitat única. Als surrealistes els interessa l'aspecte més material, més oníric de l'arquitectura de Gaudí. Per tant, hi ha mirades diferents. Fixeu-vos que en totes aquestes mirades, el Gaudí més simbòlic, tota la simbologia cristiana que hi ha a la seva obra, cristiana i de vegades també hel·lènica, com el Parc Güell, per exemple, tota aquesta simbologia no hi és. O sigui que es divulga primer la figura de Gaudí, però en canvi tot el seu univers simbòlic queda en un segon pla, i no és fins després, quan l'obra de Gaudí ja és coneguda internacionalment, que es pot tornar a explicar l'obra de Gaudí amb tota la seva profunditat simbòlica. Per acabar la meva intervenció, i després podem fer una mica de conversa, si voleu, si teniu preguntes, volia esmentar unes frases de Joan Miró en una entrevista que li van fer el 1974 Pere Portabella i Carles Santos, que és un altre moment en què es veu aquesta connexió de l'avantguarda amb Antoni Gaudí, i a més es veu d'una manera molt bonica. És molt interessant com Miró s'expressava. Diu, com veieu Gaudí? Com un escultor o com un arquitecte? Li pregunten. I Miró respon, és l'home. L'home, i a més d'això, a més de l'home, hi ha un sentit de l'arquitectura enorme, un matemàtic remarcable, i al mateix temps hi ha afegit la ceràmica i l'escultura. Totes les coses que ens agraden ara. En el context de l'època, diu, com situeu Gaudí? Diu, com un fenomen, com un fenomen. És el que passa sempre al nostre país. Durant anys no passa res. I de cop, vet aquí que hi ha alguna cosa que esclata. És com Gaudí. Dormíem i de sobte ens despertem amb un gran punt. És el cas de Gaudí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Raül, per aquesta visió, jo crec que molt interessant, perquè, vaja, no sé, que veus que Gaudí, diguem-ne, acaba sent valorat per tothom, per la gent que l'entén pel que ell creia o pel que ell feia, no? I això jo crec que està molt bé, i que altres arquitectes, altres moviments, que no són deixebles seus, com pot ser Cèsar Martinell o el Jeroni Martorell o d'altres que evidentment el defensaven com a deixebles, i d'altres, com és el mateix Ràfols, veus que és una figura que està realment molt, molt amunt i que va molt enllà. Que això jo crec que aquesta pervivència és el que és important. No sé, hi ha algú que vulgui dir-hi res? El senyor Joan Amorós. Joan Amorós, has de posar el micròfon. A veure. A veure si... No et sentim, Està apagat el micròfon. El micròfon està apagat. A veure... Tindrem alguna dificultat. A veure si... Més que res, que em sembla que els tècnics li han fugit. Ui. I llavors, així no... A veure... No sé si mentrestant... Ara. Ara? Sí, ara. Ara t'entenc. Bé, però, esclar, a mi m'agradaria saber quan es produeix l'explosió mundial del coneixement d'en Gaudí. Entens? Perquè tu has explicat fins a aquestes èpoques que encara són èpoques reculades.
Però jo crec que l'explosió aquesta, jo que era un dels directius de Nissan, la vaig poder veure ja als anys 80, quan vaig començar a anar a Tòquio, vaig veure les llibreries dels llibres d'en Gaudí, que em va sorprendre, perquè en aquella època tampoc aquí teníem no sé, si no tenia tampoc tant de ressò. Com es va produir aquest salt tan important que ara a la Sagrada Família hi va cada any gairebé 5 milions de persones a dins, i entre els de dins i els de fora gairebé arriben als 15 o 20 milions. Sí, sí. Alguna cosa ha passat aquí, no? Quan ha passat això i per què ha passat? I tant, i tant. No, és una pregunta molt important. Clar, jo he explicat sobretot la recepció, diguem-ne, estètica, intel·lectual, les diferents visions de Gaudí, però és veritat que hi ha aquesta altra dimensió, que és la dimensió turística, que és molt important i que, des del meu punt de vista, té a veure amb l'eclosió de Barcelona, també, com a marca global, que és una cosa que comença a passar després de la transició i que es consolida als anys 90, sobretot amb els Jocs Olímpics i amb la imatge de la nova Barcelona. I crec que és en aquest moment que Gaudí fa un salt també internacional en un pla massiu, per dir-ho així, en aquest sentit de masses de turistes que venen a Barcelona. Aquest fenomen, però, jo crec que no és possible sense aquestes lectures anteriors, també. O sigui, que aquestes lectures anteriors preparen el camí per presentar Gaudí com un arquitecte que és radicalment modern, que pot lligar amb les avantguardes del seu temps, que és un arquitecte absolutament genial, individual. O sigui, totes aquestes idees que es fan servir també avui dia per explicar Gaudí als turistes són idees que, de fet, sorgeixen d'aquesta recepció que explicava. Crec, Em sembla que la cosa ha anat més o menys així, no sé si estareu d'acord o no, però jo crec que la cosa ha anat més o menys així. Jo només voldria afegir una cosa que em va sorprendre, perquè quan van fer la reinauguració de Notre Dame, després de la cremada, que es va ensenyar per fora i per dins, vaig pensar, ostres, tu, això comparat amb la Sagrada Família és molt poca cosa, no? O sigui, veus aquella bestialitat, amb perdó de l'expressió, que és la Sagrada Família, amb aquella verticalitat, i a més el dins, amb aquell dins tan fantàstic, que és com un bosc, i mires aquell dins senzill de Notre Dame, no? I, ostres, tu, és que aquí hi ha un canvi impressionant, no? Impressionant. No, només volia constatar això. Moltes gràcies. Sí, que de fet tot el que és el... Espera't, que aquí hi ha ressò. Espera't. Joan Amorós, et tanco el micro, ja està, molt bé. No, que de fet jo recordo que em sembla que és en l'època de Ferran Mascarell, quan era regidor de l'Ajuntament de Cultura, que un dia, jo sé que ell explicava que un dia va anar el Daniel Giral Miracle a veure'l i a dir que calia fer l'any Gaudí. I l'altre se'l va mirar i dir, però no ho sé, amb què em surts? I, de fet, vulguis que no, aquella iniciativa, diguem-ne, doncs va comportar aquesta explosió posterior, em sembla. Tinc entès, vull dir que no era així. Hi ha ningú més que... sí, mira, Miquel Àngel Puig i Tàrrec, és un submarí, aquí, de la sessió anterior. Hola. Una molt bona xerrada, O sigui, això d'aquí per començar. Gràcies. Una altra qüestió. Aquella època, o sigui, diguem-ne, que la Patum de Barcelona, que era Oriol Bohigas, que era una antisagrada família furibund, fins en quin punt darrere d'això hi havia, diguem-ne, un menjacapellans, ideologia, o és que hi havia realment una crítica, o sigui, amb una obra arquitectònica? Molt bona pregunta.
Segurament hi havia totes dues coses, O sigui, segurament hi havia la qüestió ideològica d'això és una arquitectura massa cristiana o massa de missa, segurament hi havia aquesta mirada. També, i segurament hi havia diferències estètiques, vull dir que això ho podem reconèixer, però també és interessant veure que aquesta generació d'arquitectes que van criticar tant Gaudí als anys 80, als anys 90, en general han fet un tomb. En general, aquesta generació d'arquitectes ha acabat reconeixent la grandesa de Gaudí. Vull dir que hi ha... Això que deia Francesc Pujols, a mi m'agrada molt, que imposava sense agradar. No? I al final és això, vull dir que hi ha gent que no li agrada Gaudí i la Sagrada Família planteja moltes discussions de gust, de si ens agrada o no ens agrada. És un edifici molt, molt extrem en tots els sentits, però en canvi és un edifici que s'imposa pel seu valor, per la seva construcció, perquè és una cosa realment impressionant. Però sí, segurament, jo recordo imatges de les manifestacions que hi va haver contra l'acabament de la façana de la Passió per Subirachs, us en recordeu, que hi va haver tota una polèmica de si s'havia de fer o no s'havia de fer. I al final han passat els anys i ens mirem aquella façana i jo tinc la sensació que és una molt bona execució del que volia Gaudí per aquella façana, perquè Gaudí deia que en aquella façana hi havia d'haver ossos descarnats, deia. O sigui, havia de ser una façana, així com l'altra, la del naixement, és tota plena d'exuberància carnal, natural, sensorial, és tota plena de cossos i d'animals i de carn. L'altra, en canvi, havia de ser pur os, o sigui, os i res més. I això Subirachs ho va fer molt bé, trobo. O sigui, a mi aquella façana competia d'una altra manera amb Gaudí, potser no hauria funcionat, però trobo que allà funcionava. I crec que amb el temps, no sé, jo parlant amb gent, trobo que és una idea que s'ha anat imposant i, en canvi, en aquell moment hi havia manifestacions dels artistes catalans més importants del moment en contra d'aquella façana. Ara no el sentim. No el sentim, No hi ha el micro posat. No, o sigui, gràcies, que doncs ho comparteixo, Gràcies. De fet, era més un atac a Subirachs que no pas a Gaudí, no? Bé, això sí. és així. Bé, si ningú no té res més a dir, doncs si de cas deixaríem la sessió d'avui per tancada i diguem-ne, i us convoco a demà, doncs que tindrem la darrera sessió després de totes aquestes altres sessions interessantíssimes, doncs cadascú des del seu punt de vista, que serà parlar del moviment Gaudí, que és un projecte pels drets dels pobles i la pau al món, que farà doncs, en Joan Amorós, jo l'acompanyaré i potser hi haurà algú més que parlarem, doncs, que aprofitant la figura que avui dia és internacionalment parlant Gaudí, aprofitar aquest nostre, com ho diria, aquest salconduit de la nostra cultura cap a la internacionalitat, doncs aprofitar per parlar dels drets dels pobles que encarnava i també aquest esperit de pau al món. Vull dir que, per tant, doncs, si demà hi ha algú que hi vulgui ser i que hi pugui ser, doncs també serà benvingut. Moltes gràcies i fins la setmana que ve, fins demà, vull dir, i demà dimecres, i moltes gràcies, Raül, per la teva intervenció. Molt bé. Bon vespre, que vagi bé. Adéu.